La Badal Mandó 2017 em fa venir al cap la frase retorn al futur. En un món globalitzat, cada cop hi ha més vins bons, però menys d'originals. I el celler Badal, per buscar la diferència, que és el futur, van tornar al passat a buscar la veritat Mandó. Una varietat autòctona del Bages i gairebé extingida, que han recuperat i de la qual em presenten ara aquesta tercera anyada 2017. És un vi amb un color d'intensitat més aviat baixa, net i lluent com un rubí, i d'aromes delicades, florals, d'espècies i de sotabosc. I a la boca és fi, elegant i fresc. El Borgonya català. Salut i bon vi!